quieta. 1, 2, 3, 4, 5, ja. Els primers suports fotogràfics que es van utilitzar van ser el metall, que es feien les plaques metàl·liques amb els que s'obtenien els daguerrotips. Està formada per l'objectiu, un fuelle per on passava la llum. Moltes vegades ens trobem sorpreses perquè aquí en aquesta caixa hi ha Aitona, hi ha Torres de Segre. I al final també és això el que m'agrada, no? Aquesta tensió i aquesta intriga de m'ha sortit bé o no ha sortit bé, què sortirà.